Tenir accés a l'historial mèdic i social d'una persona és fonamental per atendre-la adequadament. Les dades personals són un element sensible i estan disperses en diversos serveis d'administracions diferents. Les persones els hi passen coses, les persones tenen problemàtiques i a l'administració ens organitzem en departaments. I d'alguna manera la resposta que li hem de donar a la ciutadania és una resposta que integri tots els serveis i que resolguem, no? Donem resposta a les seves necessitats independentment de si un tros la fa algú, això pel ciutadà d'alguna manera ha de ser, ha d'estar tot integrat i ha de ser més transparent. No? Hola, Eva. Hola, Lídia. A Barcelona s'ha engegat un projecte pioner a Europa. El Departament de Salut de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona s'han posat d'acord per compartir amb una sola plataforma informàtica les dades mèdiques i les dades socials. Doncs ara precisa suport. Veig que té una fractura, no? Té una fractura, sí. Ha signat el consentiment informat. Ah, perfecte. I aleshores he aprofitat i he mirat les dades de l'Ajuntament de Barcelona. De moment han engegat la prova pilot a dos barris de Barcelona, Nova Esquerra de l'Eixample i Besòs. I ho fan amb gent gran, amb malalties i realitats socials complexes. Perfecte. I aleshores li he preguntat una miqueta i com m'ha comentat això de que estava sola i només tenia el teleassistència, doncs he vingut aquí i he fet la consulta. Jo abans, quan anava a un domicili i veia que hi havia alguna problemàtica social, el que havia de fer era venir al centre, parlar amb la treballadora social i aleshores ella fer les gestions que calguessin. Això, evidentment, doncs ja veus que comporta un temps, no? No tots tenim el mateix horari, pot estar de vacances, qualsevol cosa. Ara no hi ha aquest problema, perquè una vegada que el pacient signa el consentiment informat, jo tinc accés a totes les dades socials que estan en el programa. D'aquesta forma, doncs, bueno, tot és molt més ràpid. Els professionals de fa temps que ens demanen, tant els hospitalaris com els de primària, ens demanen de poder veure les dades socials. Perquè quan un pacient el tenen ingressat o el tenen en un servei d'urgències o l'estàs atenent a la primària, el tenir informació del seu entorn social o de la seva situació social és clau, a vegades, per fer actuacions amb aquell pacient. No? Si un pacient viu sol, amb problemes en el domicili, etcètera, etcètera, i li has de donar l'alta d'urgències, home, doncs, si saps la seva condició social, probablement faràs una actuació diferent que si no la saps. No? Doncs, per exemple, he vist que té un teleassistència, he vist que li estan tramitant la llei de dependència, tot això jo abans ho havia de veure el que em digués la pacient. Però clar, quin problema hi ha? La gent és gran, no sempre tens la família en el domicili. Mira, ens ha arribat aquesta demanda. Mentrestant, aquest equip de treballadores socials de l'Ajuntament de Barcelona pot veure les dades mèdiques del mateix usuari, quan això fa poques setmanes no passava. La informació que posa és una senyora que viu sola, no? Que la seva proposta és d'ajuda a domicili. Fins ara aquesta persona havia de demanar una primera visita a serveis socials, li demanaven tota una informació que havia d'anar a buscar al seu centre de salut i portar-nos-la de nou a nosaltres. Llavors tot aquest procés s'agilitza molt, que pensàvem que era una pèrdua de temps tant pel ciutadà com pels serveis, i amb aquesta eina el que podem fer és tenir les dades de manera immediata, de manera fiable també. En l'expedient de la Mercè podem veure la seva història clínica, els diagnòstics que té, primer que és una pacient crònica, i els diagnòstics que té actius. Té una lumbàlgia crònica, és diabètica aquesta senyora, i la fractura aquesta recent de fèmur que ha tingut. L'atenció integrada, una de les coses que persegueix és reduir o simplificar el número de professionals de referència que té la persona. Si aquella persona té més vincle amb el seu treballador social de serveis socials, que pugui ser aquell professional, d'alguna manera, el que articuli tot els serveis, no? O atenció que aquesta persona necessita. Si té més vincle o coneix més a la infermera o el treballador social de salut, que pugui, o al metge de capçalera, pugui ser aquest professional una mica el que articuli totes aquestes necessitats. L'objectiu del Departament de Salut de la Generalitat és que l'any 2019 tots els municipis de Catalunya puguin connectar les dades de salut i serveis socials de la població. Tots els països de la Comunitat Europea estan treballant en aquest sentit, buscant processos de col·laboració integrats en els processos assistencials. Però sí que és veritat que com som dels primers que tenim una eina que ens integra les dades de salut i social connectada amb tota una xarxa sanitària pública. Això sí que podem dir que som dels primers d'Europa.
Treballar de costat no sempre vol dir treballar integradament, i aquesta és la diferència. Treballar integradament vol dir algú més que treballar de costat i que ens ho parlem o que ens expliquem el que faig jo i tu m'expliquis el que tu fas. Treballar integradament vol dir prendre decisions compartides.